L'Ajuntament d'Ontinyent ha elaborat una guia d'activitats socioeducatives a realitzar al municipi amb caràcter gratuït. En un principi trobem 38, com iniciativa inclosa al projecte Ontinyent Ciutat Educadora. Ahir es lliurava el document a representants dels diferents centres educatius de la ciutat, encara que també podrà ser emprat per associacions i grups per a informar-se i fer visites organitzades. Sempre hem dit que Ontinyent Ciutat Educadora no sols es queda en el que és l'escola, no sols és l'educació de lo que es dona a xiquets i xiquetes en l'escola, sinó el que volem és una política educativa transversal, on puguen participar totes les entitats socioculturals, educatives, musicals, esportives. Este és un treball de més de 2 anys de recerca, 2 anys de feina per part de la tècnica d'educació, però no sols també han participat educació, sinó han participat tots els tècnics de totes les regidories de l'Ajuntament d'Ontinyent, i així també ha sigut possible que gràcies a aquests becaris que hem tingut a través de la Fundació Universitària Vall d'Albaida, a través dels plans joves que ha fet l'Ajuntament, hem pogut tindre ja per fi en la nostra mà el llibre de lo que és la guia educativa. Les 38 activitats incloses inicialment es reparteixen en 6 apartats. Ontinyent històric amb itineraris i visites a llocs com la Vila, el Campanar o diferents museus. Ontinyent municipal per facilitar la visita a espais com l'Ajuntament, biblioteca o el Teatre Echegaray. Medi ambient, educació en valors amb dades sobre educació viària o l'Escola de Mares i Pares. Vida saludable per accedir a activitats d'esports, assessorament psicosexual o atenció primària i joventut. El que s'intenta en esta guia és agarrar, totes les activitats que podem oferir des de l'Ajuntament i entitats externes, com pot ser des del Col·legi de la Concepció, que ens ofereix el seu Museu de Ciències Naturals, a la universitat, que ens ofereix visitar el Museu de l'Escola de la República. Moltes de les activitats que estan fent-se contínuament dintre i fora de l'Ajuntament, però que no s'havien arreplegat mai en una mateixa guia. Esta guia és l'embrió, vull dir, això és un poquet de tot el que està fent-se. De tot el que està fent-se, i que el que esperem és que ara, a partir de treure-la, d'editar-la, altres entitats, des de música, dansa, que puguen aportar-nos activitats noves a aquesta guia, nosaltres les incorporarem. La guia també serà accessible des de la pàgina web municipal. Esta guia, a més, com que el que volem és que estigui a l'abast de tot el món, principalment de les escoles, però volem que estigui a l'abast de tot el món, el que hem fet, el que anem a fer, serà penjar-la a la web. Vull dir, en principi, este és el material imprès, però tota aquella persona que se la vulgui descarregar estarà penjada a la web en ontinyent.es, educació, ciutat educadora. Ontinyent forma part de la xarxa internacional de ciutats educadores.